Doncs vinga, som-hi. Aplaudiments, aplaudiments aquí a la plaça. Perquè comença la torre. Quina hora és? Quina hora és? Tu que ho veus. Són les 3:58. Dos minuts per les 4. 4 de la tarda, la Colla Vella Xiquets de Valls intenta anar la torre de 8 sense folre. Tal com diuen a Valls, el 2 de 8 sense folre o el 2 de 8. Un castell que no han descarregat mai. També venien avui, en l'època moderna, sense descarregar cap 4-9, amb 0-3, i de torres avui també venen amb 0-3. Per tant, avui poden també fer història, una Colla Vell que podria descarregar junts els dos castells nets. Els castellers de Vilafranca van descarregar un any el 4-9 sense folre i van carregar la torre 9 sense manilles. Terços col·locats de la torre de 8, es col·locaran també els quarts, com ja és habitual, i l'han de treballar. Recordem que la van carregar l'any passat al concurs de castells de Tarragona, aquell 5 d'octubre. La van carregar per primer cop l'any 2000, ara fa 15 anys, a Vila-rodona. Després intentar el concurs de Tarragona i la van carregar també el 2006 a Vila-rodona. Per tant, 2000, 2006, 2014. Podria ser el tercer any consecutiu, el segon any consecutiu, perdó, que podrien assolir aquesta torre, i esperem que pugui ser la primera descarregada. Avui porten un molt bon dia, malgrat l'intent del 3-10. De moment col·loquen ja el pis de quarts d'aquesta torre 8, que també han assajat molt i bé. Els quarts col·locats, els quins que diuen que sí, per tant, intent vàlid de la torre de 8 sense folre de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Tothom a punt, tothom atent en aquest intent també impressionant de la Colla Vella de Xiquets de Valls. Avui que la Colla Vella ens porti a plaça el 4 net, l'intent del 3 i la torre és impressionant. Quins col·locats de la torre de 8 sense folre. Comencen a pujar dosos, comença a pujar la cassoleta, comença a pujar l'enxaneta, tots alhora. De moment ja el pis de terços treballant, aquest encaix sobre segons, però ja entraran dosos, la porten bé. Vinga, de moment la van treballant, entren ja els dosos, la cassoleta ja és dalt, té problemes d'encaix en el pis de quarts i quins. Vinga, som-hi, cassoleta que es anirà a col·locar, a punt d'anar a carregar, treballant la Colla Vella aquesta torre de 8. Vinga, som-hi, entra la cassoleta, a punt d'entrar l'enxaneta, a veure si la poden carregar, atenció, atenció, la Colla Vella, a veure, som-hi, som-hi, torre de 8, carregada de la Colla Vella, s'acaba trencant, però la Colla Vella acaba de tornar a carregar la torre de 8 sense folre. Els vellencs avui acaben de fer un tras d'història impressionant. Aplaudiments a la rotllana dels Minyons, aplaudiments a la rotllana dels Verds, cap a una Colla Vella que acaben de carregar la torre de 8 sense folre, i crits de vella, vella. Senyores i senyors, la Colla Vella Xiquets de Valls acaba de carregar la seva quarta torre de 8 sense folre de la seva història, i està davant de la que serà de ben segur la millor actuació de la seva història. Tan bon punt i posin la cirereta.